I a la Lliga Femenina 2, derrota del Mataró a casa davant del Canoe 60. No fumis. Sí. La NBA no és el bàsquet europeu i ja està, i punt. I els contractes estan per complir-los. I s'ha acabat el bròquil. Un 2-17 i Sada li va fumar el rebot en els seus nassos. El Barça vol guanyar, haurà de pencar. Dificilíssim. Si no, Rai. Quin tros de tap. Navarro! Oh, triple de Joan Carles Navarro! Segon triple del de Sant Feliu! Un tros de professional! Veiem la precipitació. Molta sort. Aquesta cistella. És un xurro, No és un xurro, però valen. Patint una mena de penitència. Aquí ho tenim. Sí, l'entrenador amb la cara paga. Ara mateix. Un entrenador que en tenia els europeus, a diferència del carallot d'Adelman. Recordat, Nacho, tu te'n recordes que el Barça tenia un entrenador neerlandès que es deia Rinus Michels, de futbol? Sí, tant. Que un dia en una roda de premsa va dir: se ha demostrado que lo importante en el fútbol es marcar. Dic, on dia, Rinus, tens tota la raó.